Va perdre el Llevant a Ipurua i això, malauradament, ja no és notícia. Estadísticament, el camp de l'Eibar és dels més complicats, si no el més complicat per al conjunt granota. Mai ha guanyat. Però el que deu de, si no de preocupar, crec que el que deu ocupar a l'afició granota és veure com el seu equip 7 dies abans, en els mateixos jugadors, és capaç de fer front i guanyar-li a tot un Real Madrid, i després aplega un escenari davant un, jo no vaig a dir un rival inferior, però vaig a dir davant un rival, un oponent de la seva lliga, i el Llevant es queda a mitges. Jo intento fer la lectura més, diria que maquiavèlica, possible i maquiavèlica, perquè encara que no ho digui, crec mai, això de que el fin justifica los medios, a este Llevant en el que jo pense que cal creure en ell de forma sistemàtica tot i aquestes pujades i baixades de rendiment, si a este Llevant, en esta filosofia, en este rendiment, en aquests picos que fa en la gràfica, li aplega per a treure la permanència, per a abastar la permanència, haurà fet prou haurà fet, més que prou. De fet, respirar tranquils a dia d'avui és una circumstància que tot el llevantinisme té que valorar. És de veres que a ningú li agrada jugar en aquesta muntanya russa, en baixades, en pujades, però jo tinc la seguretat de que l'equip donarà la cara en la resta de partits que li fan falta per abastar aquest objectiu prioritari de la permanència. I després vull tancar una conclusió. Ens deia als lectors de Súper Morales la setmana passada, en una entrevista, que si l'equip és capaç de mantenir aquest nivell de rendiment, el que mostra en determinats punts concrets en la majoria de partits, podem inclús mirar a objectius més ambiciosos. Espero que així siga, que el Llevant abasti aquesta continuïtat i aquesta regularitat com cal.